SEAT ha renovat l'Ibiza Cupra. Tot i que no hi ha canvis en disseny exterior, dins del capó trobem una modificació significativa. Ara, l'Ibiza Cupra equipa un motor de 1.800 centímetres cúbics, abans ho feia de 1.400 centímetres cúbics. Pot arribar a entregar 192 cavalls i 320 Nm d'aparell. Abans, la xifra de cavalls era de 180. La potència s'envia a les rodes davanteres mitjançant aquesta caixa de canvis de 6 velocitats. Ja no trobem com opcional al configurador del SEAT Ibiza Cupra la caixa de canvis automàtica DSG de 7 velocitats i lleves al volant. Als més puristes ens agrada tenir el cotxe per la mà i tenir-lo controlat en tot moment, però aquell espatec que feia el DSG quan teníem el Cupra amb altes revolucions i canviàvem de marxa, segurament el trobarem a faltar. Bé, ja que estem a l'interior, us l'explicaré una mica, tot i que no hi ha hagut canvis. El podem diferenciar d'altres versions de l'Ibiza per, bé, l'emblema de Cupra, també el tacòmetre, una mica modificat, tot i que és bastant semblant a versions com, per exemple, la FR. Des que aquesta generació de l'Ibiza està al mercat, bé, s'han anat introduint millores i modificant alguns plàstics per deixar-lo més a l'agrat de la gent, per poder estar a prop dels competidors. La posició de conducció és còmoda, està bé, es poden fer viatgets sense cap problema, regulable tot això manual, puc anar més amunt, puc regular la inclinació, bé, el que ve a ser normal. O sigui, en un cotxe com un Cupra ens interessa també anar bastant avall per sentir més sensacions, no? I que el centre de gravetat estigui més baixet. El volant, doncs, regulable en profunditat i altura, que ve a ser normal, i l'acompanyant gaudeix del mateix confort. Anem a les places posteriors, que aquí sí que estem una mica més apretadets, amb 3 portes. Bé, aquí darrere, per ser el cotxe que és, còmode. Estem més amunt que les places davanteres, que representa que són una mica més racing, per dir-ho d'alguna manera, però si pot estar en viatgets curts, cap problema. Els acabats dels seients són bons, perquè representa que és la versió més alta de l'Ibiza, i bé, el Cupra doncs, té aquests seients de cuir, alcàntara. Aviam, les cames... Bé, ja aquí ara mateix està posat com és la meva posició de conducció, i les cames estan còmodes. És a dir, he vist cotxes del segment C on les cames estan molt pitjor que en aquest Ibiza, que és de 3 portes i del segment B. Aquí al mig, bé, més elevadets. Si hi ha cadiretes per nens, és que és un cotxe del segment B i és un cotxe esportiu. No ho sé, si teniu fills potser mireu un Leon Cupra, no sé, això cadascú té la seva opinió, però jo trobo que és un cotxe que per la funció que fa, no sé per què estic mirant, sí que ben ben el seient del mig, però bé, si s'ha de fer, no passa res, mira, encara faig 1,73 m i tinc una miqueta d'espai al sostre, cap problema. Obrim el maleter i ens trobem un compartiment de 292 litres, amb roda de recanvi de mida reduïda. El conjunt del vehicle és petit però aprofitable. No hi ha cap variació amb l'Ibiza tradicional. Ens posem al volant. A ritmes tranquils, el més petit dels Cupra és un bon cotxe urbà. Àgil, i si no el pugem de voltes, el motor és silenciós. Gairebé podem passar desapercebuts. Això sí, si el voleu per moure-us per ciutat, no us el compreu. El consum es dispara i hi ha opcions molt bones a la gamma Ibiza pel dia a dia. El que sí que és polivalent, com SEAT ens té acostumats. Ara hi ha l'opció de pitjar aquest botó, que modifica la resposta de la direcció, tot i que encara és bastant tova, endureix la suspensió, tot i ja ser dura, i canvia la resposta de l'accelerador, tot i ja respondre bé. A més, ens entra so sintètic del motor per multiplicar l'experiència racing. Quan el fem treballar, si em permeteu el tòpic, és una joguina enverinada, molt divertida. Transmet sensacions realment esportives sense tenir un rendiment exagerat. Els 192 cavalls no són res al costat dels 300 del Leon Cupra o els d'algunes berlines de rendiment. Potser no és un cotxe tan efectiu, però sí més divertit que un cotxe amb tant de plom, i des de 21.400 euros. El motor el trobo perfecte, una passada, entrega la potència a toc d'accelerador i amb l'ajuda del turbo es desencadena un espectacle. El canvi és bo, però no especialment esportiu.
A l'hora d'aturar-lo contem amb discs ventilats davant de 310 i convencionals de 230 darrere. S'ha d'anar en compte perquè tanta potència instantània ens fa perdre tracció fàcilment a les rodes motrius, i és que pesa 1.260 quilos i tot just fa 4 metres. La cirereta la posa el sistema XDS, que frena determinades rodes de l'Ibiza per col·locar-nos el cotxe dins la traçada de manera molt eficaç, fent les funcions d'un diferencial. Es pot notar i va molt bé. Què més puc dir-ne? Estaria tot el dia parlant d'ell. Si esteu interessats en aquest esportiu mini, jo m'afanyaria, ja que per ara sembla que el proper Ibiza no tindrà versions tan emocionants com aquesta. El Cupra va ser el meu primer cotxe d'eslot. Si els rumors es confirmen, havent conduït la versió 2016, puc dir que he complert un somni i he tancat un cicle.